Igual que les vies verdes, la Costa Brava incorpora ara itineraris marins que transcorren paral·lels als camins de ronda. Són les vies braves, una proposta lúdica i esportiva que es podrà fer en 8 municipis diferents de la Costa Brava i també a l'Estany de Banyoles. Són carrils de natació al mar que voregen la Costa Brava. L'any passat es va fer una prova pilot a Palafrugell i Sant Feliu de Guíxols i aquest any ja s'hi han sumat Llançà, Roses, l'Escala, Platja d'Aro, Lloret de Mar i Banyoles. Formen part del projecte Vies Braves, la nova xarxa pública d'itineraris marins i també de l'Estany de Banyoles, que sumen 13 quilòmetres nedables. La nova proposta està dirigida a tot tipus de públic, des d'aquell que els agrada fer snorkel, els que volen practicar un esport i també els triatletes i nedadors professionals que volen entrenar en aigües obertes. Siempre cuando vamos a competir decimos que podemos luchar contra nosotros mismos, contra los rivales, contra el tiempo, contra un montón de cosas, menos contra la naturaleza. Por eso es muy, muy guapo poder venir a entrenar aquí. Uns plafons informatius expliquen l'ús i les recomanacions de seguretat de les vies, ja que no hi ha vigilància de socorristes i, per altra part, també s'especifica la biodiversitat de l'indret. Amb finançament públic i privat és un nou atractiu turístic pioner al món. L'auge del turisme i del turisme naturactiu, no? Aquest segment de turisme que cada vegada té més bona acollida, que és que la gent es mou per realitzar una activitat a la natura, no? I nosaltres jo crec que hem d'aprofitar aquest actiu que tenim, no? Esperen que de manera progressiva fins al 2016 s'hi puguin anar incorporant més del doble de municipis i arribar a un total de 25 vies que sumarien 30 quilòmetres nedables. Esther Bertran, TV3, Sant Feliu de Guíxols.